qué majo. Jo em dic Paula Dorado, i artísticament em dic Paula Tinament. Acabo de sortir de la carrera de Belles Arts i és aquest és el tercer any que em presento al cartell de Sant Feliu de Llobregat a les festes de tardor i pues, he tingut la sort de que m'han elegit. No, com em demanaven fer un disseny vectoritzat, vaig haver de fer-ho amb l'iPad i des de l'iPad ho vaig... Bueno, vaig passar a un programa que és Illustrator, del Pac Adobe. De la inspiració vaig agafar com diferents imatges que s'han ficat ara de moda, que són com uns gerros amb flors que els encaixen en un quadrat i llavors com que deformen les formes per encaixar-les dintre d'aquest quadrat, i vaig agafar aquesta idea i ho vaig passar a l'imaginari de les festes de tarda de Sant Feliu. I res, els colors... M'agrada molt ficar el rosa, però com no podia per... Bueno, no podia. Era més acertat ficar el vermell per tot el tema de les festes. Em vaig decantar per la combinació de complementaris de verd i vermell, que també m'agrada molt. Porto 4 anys fora de Catalunya. He estat estudiant a València, però sempre a les festes de tardor he baixat. I el més... Bueno, que a mi m'agrada més el correfoc tant per espectacle visual com per viure al dintre, saps? Tenint en compte que he baixat cada any, doncs l'important que són per mi les festes.